Bona nit a tothom. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssims alcaldes, autoritats, amics tots de la web. Per mi, per la meva dona, és un plaer donar-vos avui la benvinguda al nostre celler. Estem molt contents que l'Albert Calçada, en el seu moment, ens va proposar, va pensar en venir a Can Torres. Fa uns dies, prepassat 20 de juny, a Barcelona, van fer una trobada de 300 cellers d'Espanya que van escoltar durant un dia 12 cellers de tot el món que fan servir energies renovables. I el dia abans, en presència de l'enviat de les Nacions Unides, en Ricardo Lagos, es va firmar el que en diem la Declaració de Barcelona, que és un protocol de 10 punts amb els quals les empreses d'Espanya hem agafat el compromís de reduir el 20% les emissions de CO2, etc., una sèrie de mides, per tal de millorar el clima que tant afecta a les vinyes. I això ho explico perquè crec que al futur les empreses que esteu avui aquí, que també prengueu mides en aquesta direcció, energies renovables, biomassa, etc., també en trobareu un benefici, potser no immediat, però a mig plaç, perquè el client final, perquè els compradors cada vegada són més conscients que és un tema important. I com que soc partidari i m'agrada moltíssim aquesta coexistència que tenim al Penedès entre les vinyes, els cellers i també la indústria, que també, com deia el president Pujol, la indústria també la necessitem, doncs jo us voldria fer una suggerència, i és que les indústries, les façanes de les indústries que donguin a carreteres turístiques es anessin plantant barreres verdes. Barreres verdes perquè tindríem tot plegat un Penedès més bonic que podia atraure més turisme. I si tenim més turisme, també és bo per l'hostaleria que diversos esteu aquí. També és bo per les empreses que esteu aquí d'una manera indirecta. I tot plegat, un xiprés d'1 metre d'alçada val €1. Vull dir que és un tema que tothom el pot considerar. Moltes gràcies i em permetreu que més endavant faci un brindis, o brindo ja des d'ara, per aquest Penedès bonic on tindrem aquesta harmonia, aquesta coexistència entre la indústria i també el sector del vi. I les tines d'acer inoxidable també s'haurien de plantar xipresos. Gràcies.